Bones, segur que hi ha hagut gent que m'ha dit que talla malament el plàstic, que no li surt bé, us explico el meu sistema. Amb el plàstic, tot i aquest m'ha donat foradat, Després del plàstic, un cúter, dos cartons o fustes per poder posar-ho a sota, i en aquest cas he agafat plafons de la CUP, que per alguna cosa serveixen, que els posarem aquí sobre la taula. Val? I un tros de fusta que em servirà pel plàstic, per apretar-lo. Acte seguit, el que faig és col·locar aquí el plàstic i ho faig doble perquè amb el cúter ens dono. Ho poso així que quedi bé, llavors poso aquesta fusta a sobre, calculo els 3 dits que em van demanar i llavors és quan agafo el cúter. I amb el cúter, fet així, vinga. Una. Vinc cap aquí. 3 dits més. 2. 3. I van sortint totes ben rectes. Una. Aquesta que ha quedat 2. 3. Però que les de sota també. 4. 5 i 6, que multiplicat per 2 són 12. Veieu, i aquí, en un momentet, perfecte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12, amb un plis-plas. Però recordeu, són 12, com que eren doble, 24, i el full és doble, són 48, perquè tinc 4. Vinga, a fer plàstic és un moment, plis-plas.